Torelló és un municipi sense problemes d'aigua immediats, perquè els abastaments actuals són suficients. L'Ajuntament, però, s'ha plantejat l'estalvi de l'aigua com un problema de consciència. Per això, ha iniciat una campanya perquè tots els habitants hi col·laborin. S'han distribuït uns 3.500 sobres que contenen uns equips, anomenats estalviadors, una colla de reguladors que permeten l'estalvi de l'aigua i que els usuaris poden col·locar a les aixetes. La pressió de l'aigua és la mateixa, però es redueix considerablement el cabal. L'equip també conté aquesta bossa de plàstic, que col·locada a la cisterna del vàter, permet estalviar 2 litres d'aigua cada cop que s'estira la cadena. Les famílies de Torelló també han rebut uns fulletons que indiquen els litres que poden estalviar seguint les diferents mesures aconsellades, com dutxar-se en lloc de banyar-se, anar en compte amb l'ús de la rentadora i el rentaplats o regar el jardí amb mesura. Tot amb la intenció que els usuaris adquireixin nous costums sobre l'ús de l'aigua. Sembla interessant iniciar una campanya de conscienciació de la població perquè es parlava de problemes d'aigua a Osona Nord, de construcció d'una presa, etcètera, etcètera. Aleshores, el Consell Assessor de Medi Ambient va proposar aquesta campanya. Des de l'Ajuntament vam veure-ho bé, vam encomanar-ho a la bola i aleshores s'ha realitzat aquesta campanya que volem que sigui una campanya molt pràctica, no només amb fulletons, sinó amb material que la gent pot instal·lar a casa per poder estalviar aigua i d'aquesta manera conscienciar-se de la necessitat de l'estalvi d'aquest bé escàs. Les escoles de Torelló també han participat en aquesta campanya. Les explicacions dels monitors de la bola els han ajudat a entendre els rebuts de l'aigua de casa seva i a constatar els litres que gasta cada membre de la família. El Consell Comarcal d'Osona ja ha mostrat el seu interès en la campanya i hi ha possibilitats que la idea s'exporti a d'altres pobles de la comarca.